És allà on l'espurna s'encén, cridant a les parets del sud. Has crescut al carrer i a la selva i a la memòria dels pobles perduts. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies a totes per haver vingut al rebot d'aquest enguany, 2013. Aquesta edició també és especial perquè és la primera que organitzem com a RANS, el Moviment Socialista de l'Esquerra Independentista, de la fusió de la CAGEL, Maulets i assemblees locals de joves de l'Esquerra Independentista. I per tant, doncs, és important i creiem que va fer goig aquesta primera xerrada, aquesta xerrada que veieu amb una taula farcida de ponents de diferents sectors en lluita, i que en primer terme estava la causa i la raó per la qual creiem important aquesta xerrada, doncs perquè creiem que era importantíssim evidenciar i exemplificar tot un seguit de sectors en lluita, de plataformes, d'organitzacions, d'espais polítics que els països catalans a dia d'avui estan resistint les privatitzacions, resistint a les retallades, resistint en últim terme a les decisions de l'estat capitalista espanyol, francès i de la Unió Europea. Com veieu, o com sabreu la gran majoria, no tampoc descobrirem aquí la Sopadall, hi ha hagut tot un ressorgiment a causa de les privatitzacions retallades i sobretot de l'assumir el fet del deute legítim per bona part de les classes populars del nostre país, una retallada de drets socials, però la conseqüència d'això ha sigut un revifament, un ressorgiment de tot un seguit de lluites, de dinàmiques, de maneres d'entendre la mobilització que feia anys que no vèiem. Dinàmiques que, per una banda, es planificaven a curt termini per les retallades, per les privatitzacions, etc., però també un ressorgiment de una sèrie de dinàmiques que plantejaven una sèrie de ruptura i de trencament amb el sistema polític imperant. L'eina que en aquest cas fomenta més la xerrada i que creiem que és més important és la de la desobediència civil. Què entenem que és la desobediència civil a dia d'avui? Com l'exemplifiquen cada un dels sectors en lluita? Per què és bona, què és dolenta, legitimitat, legalitat, ja ho anirem parlant a través de tota aquesta xerrada. L'altra pregunta que també fomenta una miqueta i estructura la nostra xerrada és que com és possible que en un moment on hi ha hagut una aparició i un ressorgiment de tot un seguit de plataformes i de lluites, encara i avui lluitem una miqueta en el terreny de la derrota, en el terreny del no, en el terreny de les privatitzacions, en el terreny que ens falta estructurar una proposta política unitària, però veiem que dia rere dia molts sectors en lluita s'aglutinen, hi ha mobilitzacions, ja siguin plataformes, però encara juguem en un poder una miqueta desestructurat i per tant com hem d'anar avançant cap a construir una verdadera unitat popular. Des de l'Esquerra Independentista ja fa temps que vam engegar una campanya juntament amb d'altres organitzacions de lluita dels països catalans de desobediència contra la misèria, que senzillament són unes dinàmiques que enteníem que eren evidents i útils d'assumir la desobediència civil com una dinàmica a exportar a tots els sectors de lluita. És a dir, com ho plasmem això en el nostre dia a dia? Doncs a vegades, a l'hora de marcar les mobilitzacions o de les estratègies polítiques, ens marquem i tenim en aquest sentit que els nostres amics són l'estat espanyol, l'estat francès, la Unió Europea, els governs autonòmics de tot, etc., però a vegades ens n'oblidem del pas intermig, del pas previ, que són tots aquells consells d'administració, tots aquells ajuntaments, tots aquells espais de decisió en els quals les classes populars no tenim poder decisori o si en tenim, com per exemple els classes universitaris, és molt petit i molt reduït. Per tant, enteníem que una bona manera de socialitzar la desobediència com una eina vàlida per fer front a totes aquestes agressions era aturar aquests centres de poder, aturar un pressupost d'un hospital en el qual està un espai de regulació d'ocupació a bona part de la plantilla, aturar uns pressupostos en un claustre, un consell de govern de la universitat que retallen bona part de la plantilla, etc. Ja més o menys les companyes aniran explicant cada exemple. Ja per acabar només plantejarem dues preguntes, explicarem una mica de la xerrada, primer seran dues preguntes que respondran els ponents i després passarem a un torn obert de paraules. Podreu preguntar als ponents, fer una pregunta i respondrà només en un minut. Així fomentem una mica el dinamisme i que la xerrada sigui més entretinguda. Ja per anar acabant, que és important remarcar que la desobediència és una eina vàlida, és una eina útil, sobretot, i és el que volíem marcar i transmetre com a RAN. I agafant una de les paraules d'un company de militància que comentava feia poc en un article perquè només quan haguem sistematitzat la desobediència podrem trencar el mur infranquejable de la legalitat vigent, que no és més que la voluntat de la classe dominant erigida en llei. Fins aleshores només ens quedarà permís.
I ja n'he parlat de podem venir i que hem d'anar avançant. Les dues preguntes que començarem, la primera de totes és una desobediència civil una eina útil actualment als països catalans? En què et responc que sí? Podries posar un exemple en el teu espai de lluita i jo algun exemple de desobediència que trobi rellevant? I la segona pregunta és com unificem les diferents lluites socials per superar l'actual fragmentació i sectorització d'aquestes als països catalans? Doncs m'acompanyaran en aquesta xerrada en David Fernández, periodista i diputat de la CUP Alternativa d'Esquerres, la Maria Corrales, militant del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, en Ramon Font, del Sindicat USTEC, l'Albert Jiménez, de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i la Crisi de Sabadell, la Isabel Vallet, militant d'Endavant Ocean i diputat del Parlament de Catalunya per la CUP Alternativa d'Esquerres, i en Josep Garganter, de la Coordinadora Obrera Sindical de l'Adaptació de TMB. Doncs, si vols, David. Doncs gràcies i bona tarda a totes i a tots. Gràcies i disculpes perquè la confluència de les lluites, començant per la segona pregunta, és tal que hi ha multiplicitat de xerrades i hi ha quarts de set que hem d'estar a nou barris, per tant, molt ràpidament intentaré obrir vies de les dues preguntes. La primera pregunta és, diria que categòricament sí, si la desobediència civil és un estri útil, diria que dels pocs que avui disposem amb l'actual absència de democràcia i per tant dictadura dels mercats i modulació de la vida col·lectiva, de la vida social a través d'espais d'imposició. Per tant, és dels pocs espais dels únics estris realment útils que tenim per transformar la realitat que ens envolta no algun dia per venir, sinó avui mateix. És una de les virtuts que els grans moviments dels drets civils o desobedients al llarg de la història de la humanitat doncs ho han demostrat, que el camí es fa caminant i que mentre anem lluitant també han canviat les relacions socials i de poder. L'altre que també vinculant les lluites d'avui, les lluites socials i nacionals, també les lluites que afecten aquest 30% de la nostra societat que està vivint ja en dinàmiques d'exclusió, marginació i precarietat. Jo diria que a més és un país que hem avançat desobeint i que ens empara una història fèrtil i extesa del moviment obrer i popular en aquest país. Només he seleccionat alguns exemples de la història més recent, i dic història recent perquè 34 anys des del final de la dictadura és poc, que podem vincular també a lluites contra la carestia de la vida d'avui o contra l'especulació i la mercantilització de drets socials fonamentals. Som un país que a les acaballes del franquisme va conquerir els barris populars de transport públic perquè el moviment veïnal es va dedicar a la tasca fonamental de segrestar autobusos i fer-los arribar fins a la Trinitat, fins a Nojedes de Nou Barris. Va ser aquell segrest el que va formalitzar i oficialitzar línies de transport que encara avui estan vigents però que també volen retallar. Els primers centres de planificació sexual, també a les acaballes de la dictadura nacional catòlica contra les dones, també van ser fets contra les lleis vigents del moment. Parlem un altre cop, quan parlem del dret al propi cos, del dret a l'avortament, doncs caldria recordar que les vocalies de dones de les associacions de veïns i veïnes de l'àrea urbana on s'implementaven els primers cursos de salut sexual i reproductiva. Som un país també que els companys d'arran, i dic companys i no companyes perquè el militarisme sempre ha estat masculinitzat, els que no faran el servei militar obligatori ni el fan, no es fa des del 2001, perquè en aquest país 40.000 persones, en aquest país de l'estat espanyol, 10.000 a Catalunya, 10.000 joves van decidir que no acolorien la cita de perdre un any de la seva vida per aprendre a matar i a morir. Jo crec que és important recordar que al febrer del 89 eren 20 joves els que es plantaven en una caserna i deien venim a no fer la mil i se'ls va tractar com se'ls va tractar d'autòpics, de bojos, de càndids, d'ingenus, i al cap de gairebé 3-4 anys doncs eren 20.000 i al cap de 2 anys més eren 40.000 els que van posar en col·lapse el sistema de lleva militar obligatori. Va costar també, s'ha de dir, 500 insubmissos presos, 20.000 anys de condemna complets entre tots. Ara que s'apugen tant els rebuts de tot, del gas, de l'aigua, de l'electricitat, jo crec que tenim una guerra de la que s'ha parlat poc, és la guerra de l'aigua a Barcelona. Una guerra contra que comença el 92, va acabar el 96, és una llarga guerra que va durar 4 anys contra l'especulació sobre un bé comú com és l'aigua, i el moviment veïnal va impulsar una campanya de desobediència civil que consistia en no pagar l'augment del rebut mensual, i aquell augment s'ingressava en un compte col·lectiu. També va començar molt poquetes persones, 7 famílies,
Aigües de Barcelona ràpidament va tallar l'aigua, el Veïnalba va activar un servei de banyars que reactivava l'aigua i van arribar a ser 70.000 famílies. Quan es devien a la companyia Aigües de Barcelona 50.000 pessetes, Agbar no tenia un problema. Quan se li devien gairebé 3.000 milions de pessetes a cap de 4 anys, Agbar el problema i es va guanyar encara que parcialment. I de lluites més recents, jo crec que l'últim cicle, no les puc dir totes afortunadament, jo crec que es dic afortunadament perquè hi ha moltes més expressions de la fertilitat de la desobediència, i jo diria algunes, un cicle també on drets i llibertats han sucumbit a la dictadura de la seguretat i de l'expulsió del control social. Jo crec que és desobediència civil, va ser desobediència civil que el 27 de maig de 2011 a plaça Catalunya milers i milers de persones fessin impossible un operatiu policial. Col·lectivament és la primera vegada, després de molts anys, que hem viscut que la policia retira. El nostre particular arribant a la Vila Morena, no dir-ho així, és la força de la gent la que impedeix un operatiu policial que volia desallotjar la casa. No cal dir, i jo crec que és la més viva expressió avui, de què significa la desobediència civil, la utilitat, la facilitat, la practicitat, la humanitat de la desobediència civil, que és la feina encomiable dels estimats companys i companyes de la plataforma de la Biblioteca. Han fet que no s'apliqui una llei injusta, i ho han fet amb el seu cos, perquè una de les virtuts de la desobediència civil és que el compromís no és amb les paraules que sempre s'envolven, és amb el cos i és amb la pròpia responsabilitat que cadascú i cadascuna de nosaltres tenim. Més de 600 desnonaments declarats, i això és desobeir una llei injusta, impedir que s'apliqui la llei que els polítics han legislat, que els jutges han aplicat i que els policies intenten complir. I l'altre, encara que no ha passat encara, però que està disposat a passar, anem a dir-ho així, la passió desobedient segons Vidaura, a la Garrotxa. Ells han anunciat que quan volien fer les prospeccions de fracking teníem gent amb més joventut acumulada que nosaltres, que és la gent gran, els avis i les àvies i els pagesos que ja estaven tallaven permanentment el pont amb tractors per impedir que entressin les multinacionals que volien incorporar al nostre territori i trinxar-lo amb l'estructura hidràulica. Hi ha moltíssims exemples, afortunadament, de desobediència civil. Jo crec que alguns recents, també, com a Islàndia, en la part de negar-se a pagar una part del deute privat dels bancs que volien fer colar com a públics, és un altre tipus de desobediència, però una desobediència institucional que pensem que també cal activar l'MST, per suposat aquest MST que al Brasil ha ocupat ja 2 milions d'hectàrees i està repartint el treball i la riquesa, o els nostres estimats companys del Sindicato de Trabajadores i del SOC, i a Irlanda, ara que parlem també de conflictes i guerres i de l'horror de la guerra, Irlanda va fer una demostració de força en l'apartheid brutal a la dècada dels 80. Els grans sindicats van establir un boicot a tots els polítics sud-africans que venien de l'apartheid, que va ser impressionant, i això no ho hem d'oblidar, i jo diria que la història de la desobediència és molt fèrtil. Moltes vegades també ens n'oblidem. També és veritat que hi ha altres formes de desobeir, persones estimades com Pepe Beunza o el mateix Chirinats, en aquest país sempre han defensat explorar les vies sovint inexplorades de la desobediència civil i el potencial transformador que tenia. Sempre deien que hi havia 4 fases, la consciència, prendre consciència de la injustícia, la no col·laboració, quan decideixes que no col·laboraràs en un règim, en un sistema, amb unes relacions de poder profundament desiguals, que només provoquen pobresa i desigualtat, la fase pròpiament dita de la desobediència, però que la fase següent de la desobediència, que és la més important, i jo penso que també l'estem fent, que és la construcció d'alternatives, construcció de societat alternativa. És la 4ª fase de la desobediència civil, que és quan destitueixes el règim, t'hi oposes i comences a construir una alternativa. I jo penso que aquí també, en la història dels últims anys, encara que només són experiències qualitats, penso que han aportat moltíssimes coses. Siguin mitjans de comunicació lliures, siguin cooperatives de treball, siguin cooperatives d'energia, siguin experiències i expressions de banca ètica, siguin dinàmiques de combatre la pobresa des de formes no caritatives, sinó des de la solidaritat, des de formes horitzontals. I penso que el repertori d'alternatives també ens situa en una construcció de societat alternativa. I ho deixaria aquí. Molt ràpidament passo de puntetes per la segona, que és la de les confluències. Jo crec que el primer punt és saber on som i d'on venim, i s'ha dit, ho han dit els companys d'abans, jo penso que amb absoluta lucidesa venim d'una profunda derrota de les classes populars, venim d'una crisi que es fonamenta en la
generació per l'exposició, amb el moviment massiu, però venint d'una profunda derrota d'allò que coneixíem com a esquerra política, social i sindical, sobretot sindical, ja diria. Per tant, cal saber on estem i que estem, per tant, en un punt de reconstrucció i que hem de començar a caminar. Jo crec que és imprescindible les confluències des de baix de totes les lluites. Hi ha moltes automatitzacions. Jo crec que mai hi ha fórmules màgiques, però sí que penso que hi ha avui, quan una de les crisis que patim també és la demogràfica, s'ha de fer sempre tan important com el què és el com, no? I penso que només ens en sortirem si es fan criteris de la AAA. Ja sé que el nom sona fatal, remet altres coses, però diria que autogestió, autoorganització i assemblea aquests haurien de ser els criteris que s'han de fer des del suport mutu, especialment de les lluites, a través de restablir les confiances, que moltes no estan restablertes, des de l'horitzonalitat i aprenem a aprendre. I que segurament la fórmula és que no hi ha fórmula, però com a mínim sí que hi ha dues coses importants, que és el respecte a la pluralitat, en la dissidència, i només així aconseguirem sumes que multipliquen i agregacions d'unitats que no són homogeneïtats, sinó que hem de respectar la pluralitat d'un país complex. Per tant, per mi, la clau seria respecte i suport mutu per totes les lluites. I amb això acabo molt ràpidament, amb dues cites per variar, que és una és la de Civecchi, Raúl Civecchi, quan parla de l'empoderament, del contrapoder als països d'Amèrica Llatina, parla que no hi ha millor escola que la lluita, i que és en la lluita, en la mateixa lluita, on s'expanen i es solidifiquen i es forgen els vincles profunds de complicitat, de solidaritat i d'unitat per canviar el present, que finalment es canvia el futur. I l'altra és Howard Zinn, una vida dedicada a la desobediència civil. Ell va fer un llibret que es diu Ningú és neutral, un tren en marxa, explica el seu compromís amb la desobediència civil i diu que el canvi social arriba un moment en què et desesperes perquè t'adones compte que és molt lent, realment canviar relacions socials, econòmiques, polítiques, seculars, però que finalment només és possible a través de la suma, finalment multiplicació de milers i milers i milers de quotidianitats i coherències, microcoherències quotidianes. I amb això ho deixo, disculpant-me un altre cop per haver de sortir corrents. Bon rebrot, bon rebost, bon retot. I segueu ben arran i ben arreu. I som perquè això. Moltíssimes gràcies i endavant, i amb totes. Bé, en primer lloc, donar les gràcies a Arran, al món del CPC, tant per convidar-nos com per haver muntat un acte d'aquesta envergadura monotemàtic sobre la campanya de Desobediència contra la Misèria, ja que és una campanya que des del CPC portem engegant ja des de fa 6 mesos i amb la que hem treballat moltíssim i que per tant estem molt contents que aquesta campanya pugui arribar més enllà del moviment estudiantil i més enllà de l'esquerra independentista. Bé, dit això, quan nosaltres ens vam començar a plantejar el tema d'engegar aquesta campanya que des dels estudiants l'han titulat "Els estudiants decidim desobediència", la nostra primera intenció era la de canviar la nostra dinàmica anual de vaga, mobilització, vaga cada any. És a dir, durant tots aquests anys de lluita dins del sector educatiu i d'estudiantil, havíem arribat a una dinàmica de veure les dates o les mobilitzacions com una finalitat en si i no com un mitjà per aconseguir una altra cosa. Llavors creiem que una nova dinàmica de desobediència podria ajudar-nos a assolir els objectius que realment ens plantejàvem. A més, també el que ens plantejàvem amb aquesta dinàmica era el fet d'aconseguir petits èxits que poguessin fer arribar al nostre missatge a tota aquesta gent que sempre sentíem aquest discurs que la mobilització no serveix, per tant aconseguir aquests petits èxits que realment motivessin a la gent a participar i a sentir-se part d'aquesta lluita. Tot i així, el que realment hem après durant aquests 6 mesos de dinàmica de l'estudiants sense desobediència, a part d'aconseguir més o menys tots els objectius que parlava abans, era que ens hem donat compte que la universitat, i parlo de la universitat perquè bàsicament s'ha aplicat a la universitat del moment, era dividir el microcosmos, que és la universitat, amb els mateixos dos bàndols que existeixen a la societat. És a dir, un bàndol representat per la majoria social, que en el cas de la universitat som els estudiants i les treballadores, i un altre bàndol representat per les elits econòmiques i les elits polítiques, que en aquest cas serien els equips rectorals i els consells socials, que és allà on nosaltres tenim la representació d'empreses
dins de la universitat. En aquest sentit, ens vam adonar que de sobte tota aquesta gent que estava sortint cada dia a les rodes de premsa i que s'omplia la boca parlant de que ens estaven desmantellant la universitat pública i que fins i tot es van atrevir a fer-li un plantó a Mas-Colell per protestar en contra de les retallades de la universitat pública, de sobte, quan nosaltres demostràvem que l'única manera d'aconseguir els nostres objectius era a través de les dinàmiques de desobediència, es posaven a l'altre bàndol i ens deixaven amb el cul a l'aire, col·loquialment dit. Personalment, jo això ho vaig viure quan el dia 17 d'abril d'aquest any, que va ser el punt àlgid de la nostra campanya de les estudiants de desobediència, convocant una jornada de lluita a tots els països catalans, aquell dia a la tarda, a la Pompeu Fabra, que és a la universitat, vam decidir aturar un acte amb el que venien excaps d'Estat i exministres d'Exteriors, Moratinos, i també despedíem el nostre estimat rector, que va dimitir al cap de 2 o 3 dies perquè se li acabava la legislatura. Bé, doncs aquell dia nosaltres, quan portàvem 2 hores que ens pensàvem que ja havíem aturat aquella xerrada i que ja no passaria res, va venir la vicerectora, a mi i a uns altres companys, i ens va comentar que això no podia ser, perquè això en aquesta universitat no havia passat mai. I clar, nosaltres ens la vam mirar i vam dir, ja, és que precisament aquest és el problema, és a dir, el context social ha canviat, la precarietat social és una completament diferent i per tant les dinàmiques de lluita també han de canviar. I els vam dir, vosaltres que també heu protestat per això, teniu 2 opcions, o us poseu a la nostra banda o us poseu a l'altra. Al cap de 20 minuts teníem 6 furgones de Mossos a fora de la universitat i no sé quants antidisturbis, perquè també no us vaig contar, traient-nos un a un mentre nosaltres estàvem asseguts exercint resistència pacífica i contemplant com realment aquesta gent que algunes vegades ens havien donat la mà sempre havien estat a l'altre bàndol. Un altre exemple molt representatiu que també es va donar aquell dia va ser la Universitat Autònoma de Barcelona. Durant aquest any, suposo que molts sabeu, el rectorat de la Universitat Autònoma va ser ocupat pels estudiants el mateix dia 17 que es va convocar una vaga estudiantil. L'objectiu d'aquests estudiants que van estar ocupant aquest rectorat durant un mes no era altre que unes mocions que s'havien aprovat al claustre, que el claustre és el principal òrgan democràtic de la universitat pública, siguessin executades. És a dir, ells havien presentat unes mocions, s'havien aprovat i per tant el que volien és que aquestes mocions s'executessin. Doncs per això van tenir que estar un mes ocupant el rectorat i tot i així no ho van aconseguir, o sigui, tot i així no se'ls va cedir. Durant tot aquest mes, la Universitat Autònoma es va estar veient com s'exercien aquests 2 bàndols dels quals parlava abans. És a dir, per una banda teníem els estudiants, teníem els associats i teníem totes les treballadors precàries i per altra banda teníem el rectorat, el vicerectorat i totes aquestes elites econòmiques que l'únic que volien era perseguir els seus interessos i que no eren els de la majoria. Val a dir que la vicerectora d'Estudiants de l'Autònoma és militant d'Iniciativa per Catalunya, per tant, també és un exemple de com la socialdemocràcia, la veritat, sempre es posa a l'altre bàndol. I res, dit això, simplement dir que moltes vegades, com ha comentat el meu company, moltes vegades les elites econòmiques i els enemics els busquem al govern, els busquem a l'Estat o a la Generalitat, i a vegades no cal anar tan lluny, sinó que moltes vegades aquestes elites contra les que suposadament lluitem cada dia, moltes vegades es troben al nostre l'espai del costat i per això les hem de combatir. Gràcies. Últimament ja n'ha guanyat, perquè nosaltres veníem d'allò del que estàvem dient del franquisme, que havia hagut un cos de directors i una escola, diguéssim, que estava molt clar que eren càrrecs de confiança política i que servia al règim. Llavors això, la democràcia, es va, diguéssim, recuperar el control de l'escola per part dels mestres i fins i tot després de les famílies amb els consells escolars i dels estudiants, en el cas d'estudiants més grans. Aquest procés, diguéssim que com igual que la Revolució Russa, diguéssim, es va al control obrer de la fàbrica i al final va acabar el control de l'obrer per la fàbrica, en el cas de l'escola el que passa
passa una mica, és el mateix. Això s'ha volgut un altre cop treure i de fet s'està fent. Ahir es va donar a conèixer la notícia que Esquerra Republicana havia entrat al Parlament la sol·licitud que s'aprovi el decret de plantilles d'urgència. Això no és una qüestió, diguéssim, que no sigui important i té molta relació amb tot el que s'ha estat vivint fins ara, en la qual les direccions dels centres estan esdevenint càrrecs de confiança política de l'administració i han de controlar el que es fa a dintre de les escoles i dels instituts, en el cas de les inspeccions també, i arriba al punt que fins i tot no es pot parlar de política en horari lectiu, no podem parlar de les retallades en els claustres, s'està donant un ambient, diguéssim, que recorda més a una altra època que no passa al temps de la democràcia. Hi ha hagut accions de retirades de pancartes que havien penjat a les portes dels centres, a les façanes dels centres. Nosaltres fa 10 anys no haguéssim imaginat mai que ens retiraríem pancartes de les escoles i això ara s'està donant. De fet, el que us parla, diguéssim, l'any passat, jo avui vinc en lloc de la Rosa Canyada i jo l'any passat era un afiliat de l'Ustec però no era un delegat d'Ustec i jo mateix, i aquí veig amb alguns dels estudiants amb els quals es van tancar en el meu institut, se'ns va dir que si ens tancàvem amb alumnes, Fèlix, te recordes? Que si ens tancàvem amb els alumnes, se'ns van tancar 12 professors i 36 alumnes, doncs que ens obririen un expedient. I clar, va haver un moment que vaig haver de dir, mira, si m'has d'obrir un expedient, doncs t'apuntes el meu nom, el meu número de carnet i m'obres un expedient i ja està. I vaig haver de dir això al director. Malauradament, cada cop haurem de fer servir més tot això. En el cas de les vagues també sabem que en els centres, no només en el nostre, sinó en altres, doncs es posa problemes en els alumnes. No és que no ho fet aquesta formalitat, fins i tot sabem de centres que s'ha arribat a trucar a les famílies que havien de portar els nens a casa, això algú per aquí també ho podria confirmar, és a dir, que s'està donant, per sort a la darrera vaga, malauradament el professorat no va seguir tot el que l'havia d'haver seguit, allò que diuen les vagues d'un sol dia no serveixen per res, mentides sí que serveixen, el que passa és que les darreres les estem perdent. Llavors és com un partit de bàsquet, si un equip fa 60 i l'altre 40, doncs el que fa 40 punts ha perdut. Això és el que va passar a la darrera vaga d'ensenyament, malauradament us ho he de dir. Però en canvi les famílies sí que no van portar els nens, quan la consellera jo he sentit dir que fins i tot que en els nens no es poden utilitzar per aquestes coses com si la lluita no eduqués, no? Allò que diem que la lluita educa, lògicament que sí. El cas dels estudiants també, per sort, han fet accions d'aquestes. Jo recordo en unes classes que jo sortia i els estudiants anaven al darrere, a mi em crida l'equip directiu i em diu, escolta, què és això que surten els estudiants? Ets tu que està ensenyant pàgines web de sindicats d'estudiants? I dic, home, sí, jo soc el professor d'Educació per la Ciutadania, llavors que li ensenya a creuar el semàfor en verd. La cosa és aquesta, quina és la meva... Esclar que sí que els estic ensenyant perquè s'han d'aprendre a defensar els seus drets, no? En el cas de la LOMCE, el meu sindicat, l'USTEC, estem demanant la desobediència civil en aquesta llei. Això serà complicat perquè es tornaran a fer uns sistemes de revàlides i jo els hi puc explicar, jo soc de social, els hi puc explicar molt bé el que és el guaret dels estudiants, però si a la selectivitat potser els hi pregunten al barbejo, doncs no ho tenen tan clar, no? A la revàlida aquella, que serà com en el temps del franquisme. Això serà complicat, tot i així serà més necessària que mai la desobediència del professorat. En el tema de la llengua està claríssim. De fet, avui no vinc a parlar de la LOMCE, no he vingut a parlar del meu llibre, diguéssim, però la cosa és que la LOMCE no és només el català i són moltes coses. És una filla espanyola de la LEC que va molt en el sentit aquest de donar-li molt de pes a les direccions i de treure la democràcia en els centres. En el tema dels estudiants, també la LOMCE prohibeix la vaga d'estudiants menors d'edat, per tant, hauran de desobeir, en principi, pensem que això està escrit a la LOMCE, suposo que els estudiants desobeiran, això
ja no soc estudiant directament, diguéssim, he d'estudiar molt, però no va d'aquesta manera. Llavors, doncs això, que ja he respost. Sí, recorda-li, intenteu fer les intervencions el màxim breu possibles perquè després passarem a la segona pregunta i després al torn de debat on també podreu intercanviar les opinions amb vosaltres. Bé, aviam, des de la part se'ns fa una mica complicat parlar de la desobediència civil com a eina de forma separada, perquè en realitat constitueix el 90% de la nostra pràctica diària. És a dir, nosaltres som desobediència civil, vivim i respirem desobediència civil tot moment dins del nostre moviment, no? Tot i així, sí que hi ha una sèrie de coses que jo crec que fan que la desobediència civil que porta a terme la PAS sigui especialment rellevant, permetreu aquest exercici de veritat, perquè crec que el que nosaltres estem fent des de la plataforma és trencar una mica unes dinàmiques tradicionals de retroalimentació política. És a dir, moltes vegades, històricament, s'ha parlat d'allò de que és necessari arribar a les classes populars, és necessari entrar als barris, és necessari entrar en contacte amb aquesta classe treballadora que de vegades no està tan present com ens agradaria. I crec que el principal atractiu de la plataforma és que a través d'aquests processos de desobediència civil està establint vincles amb aquestes classes populars d'acord als interessos materials. És a dir, per què ve la gent a la plataforma? La gent ve a la plataforma perquè té un problema, perquè té una necessitat, i nosaltres posem els mitjans per solucionar-ho. Què vol dir això? Això vol dir que quan la gent entra en contacte amb la plataforma i en aquestes pràctiques i en aquestes dinàmiques de desobediència civil, el que fa és entrar en contacte amb processos de politització dels quals havia estat aliena durant probablement tota la seva vida adulta. De forma que això a nosaltres ens porta a reflexionar una mica sobre quin és el paper a nivell de contingut ideològic d'aquesta pràctica de desobediència civil que nosaltres posem en marxa. És a dir, nosaltres bàsicament, quan per exemple estem aturant un desnonament o quan estem ocupant una oficina o ara més recentment amb la campanya d'obres socials que hem engegat, que també l'intentaré explicar una mica breument perquè no tenim gaire temps, quan nosaltres el que estem fent aquí és evidenciar, entenem que nosaltres evidenciar les contradiccions d'un sistema econòmic. És a dir, nosaltres no anem a una oficina en concret perquè aquella persona en concret, aquell banquer en concret sigui mala persona o s'hagi comportat malament, també. Però nosaltres intentem que es faci aquest salt i evidenciar aquesta contradicció d'un sistema econòmic que està enviant a milers i centenars de milers de persones a la misèria i condenant-los a l'exclusió social. I aquesta evidència d'aquesta contradicció es dona quan, evidentment, el que patim en aquest procés de desobediència civil, el que patim és repressió. És a dir, gent que fins al moment havia estat completament aliena a aquesta repressió a la que la majoria estem desafortunadament acostumats, quan veu aquesta dissonància entre el marc de referència, entre aquesta narrativa del poder sobre la que havia estat operant mentalment i políticament tota la seva vida i la realitat a la que s'està veient sotmès, per exemple, quan tu estàs 4 dies ocupant una oficina per un company, arribes a un suposat acord amb els Mossos d'Esquadra per fer un desallotjament pacífic, per després poder pactar amb l'entitat, els jutjats, etc. I això acaba amb una càrrega de la Brimo amb 6 furgones a les 12 de la nit, un diumenge, amb pals, amb els veïns des dels balcons tirant aigua calenta als Mossos, tirant ous des de les finestres, la gent del barri sumant-se, etc. Aquí, evidentment, el que es produeix és una escletxa i una fractura entre la visió política que hi havia hagut fins al moment i la realitat que s'imposa. Llavors nosaltres creiem que aquest èmfasi en els mitjans que nosaltres fem, perquè nosaltres des de la plataforma entenem que tenim uns objectius
reformistes en aquest sentit. Però nosaltres el que entenem és que aquests objectius reformistes el que ens permeten i el que ens faculten és per fer servir mitjans que són revolucionaris. És a dir, és socialitzar amb l'assemblearisme, la democràcia directa i la desobediència civil a un munt de gent que no hagués tingut de cap manera contacte amb aquestes pràctiques. I per això creiem que és excepcionalment rellevant en aquest sentit aquesta creació una mica de contrahegemonia que estem fent. És a dir, ho estem fent no des d'una perspectiva estrictament cultural, com desafortunadament s'havia fet moltes vegades, limitar-nos a produir discurs, sinó que el que estem fent és generar discurs en base a la pràctica. I això és molt important perquè es basa en processos molt més reals i molt més tangibles. En aquest sentit, deia, nosaltres quan comencem a aturar els desnonaments, en el seu moment, més endavant anem aprofundint en aquestes pràctiques. Hi ha un procés d'assumpció progressiva per part de la militància d'aquestes pràctiques de desobediència civil. En un moment ens plantegem les ocupacions d'oficines i ara de fet estem en una fase, una de les coses que ha dit el David, nosaltres creiem que estem en una fase pràcticament de construcció d'alternatives. És a dir, nosaltres quan ens plantegem l'obra social, és a dir, l'ocupació massiva d'immobles en mans dels bancs, nosaltres ens plantegem, evidentment, sí, com una forma de protesta i de denúncia, però també com la construcció d'una alternativa habitacional que neix de l'autogestió, de l'empoderament i de l'autonomia popular. En aquest sentit, nosaltres creiem que no només això, sinó altres processos en els quals també estem engegant, ara centrar, que nosaltres podem realment significar posar una alternativa viable en aquest sentit. Després, per altra banda, jo crec que això també ajuda a que es generi una cosa que estava absent o que havia estat absent durant molt de temps en política, que és la presència d'una consciència de classe embrionària, nova, potser no amb les línies tradicionals del proletariat o la classe treballadora clàssica a la que estem acostumats, però sí potser les línies del precariat i d'aquestes noves classes emergents, una certa transversalitat subalterna en la que ens trobem precaris, estudiants, aturats, treballadors clàssics, i en aquest sentit la plataforma pot fer extensives aquestes dinàmiques de desobediència civil a gent a la qual de forma normal no arribaria mai. Fins aquí. Doncs bé, sí? Se sent, Doncs jo he estat convidada en aquesta taula en nom del procés constituent. El procés constituent, com molts sabreu, és una iniciativa que encara està a les beceroles. Vol dir que el dia 10 d'abril la vam llançar, la proposta, amb l'Arcadi Oliveres, i ara, fins a l'11 de setembre, estem en el que en diem un procés de si qualla o no qualla. I, per tant, com d'accions de desobediència civil, de les quals puguem tenir com a subjecte polític el procés constituent, jo no us en puc explicar cap, i d'accions programades tampoc us en puc explicar cap, perquè encara estem en procés de si qualla. Però sí que m'agradaria dir que si una cosa caracteritza el procés constituent tant en el concret de la manera com l'hem engegat a Catalunya com en el seu mateix nom procés constituent és que més que plantejar la desobediència civil amb una o altra llei, amb una o altra decisió del govern o de les autoritats competents, el que planteja és un canvi de les regles de joc. Per tant, queda clar que el procés constituent mira la realitat en què vivim, i això els companys de taula també ho han anomenat. No estem davant d'uns problemes puntuals ni tan sols conjunturals, sinó que estem, i així ho creiem des del procés constituent, davant d'una moció a la totalitat. Aquest sistema econòmic, que en diem capitalisme, és un sistema que no de forma episòdica, sinó de forma estructural, genera unes dinàmiques que inclouen una injustícia davant de la qual volem dir prou. I aquest sistema és un sistema que, a més, i això no és casualitat, en contra del que s'ha dit molt de temps, que capitalisme i democràcia d'alguna manera van de la mà i que allà on s'introdueix el capitalisme entès, i tot això tampoc tinc temps de desenrotllar-ho, però capitalisme entès com una liberalització, i aquesta paraula darrere té la paraula llibertat, i per tant tothom que té consciència d'estimar la llibertat semblaria que s'hi ha d'afegir, però aquesta paraula s'usa i s'abusa per descriure no un sistema
que no regula o que deixa llibertat. És un sistema que regula en funció dels interessos d'uns pocs en contra de les necessitats de la majoria. Només molt breument, perquè és el tema que jo domino més, i penso que ja potser en aquest fòrum no caldria fer-ho, però molt breument, l'exemple que tinc més paradigmàtic va ser el 2009, allò que va passar de la grip A. Ara no tornaré a fer l'explicació de si hi havia base científica o no. Molts sabeu que jo vaig dir en el seu moment que aquesta pandèmia, aquesta alarma que es va fer a nivell mundial, no tenia base científica. Però ara no parlo d'això. Pressuposem que sí que en tenia, posem-nos en la tessitura de les persones que van dir això és una alarma sanitària màxima a nivell internacional. Doncs mireu, aquestes mateixes persones que van dir això, que van fer? Van donar la patent de la vacuna a 4 companyies farmacèutiques a tot el món. I a continuació què va passar? Que la premsa deia no hi haurà vacuna per tothom. Us en recordeu d'això, quan es va dir el 2009? Com pot ser, per això jo crec que és un bon exemple per la moció de la totalitat, com pots fer al mateix temps una alarma sanitària internacional? Com pots dir, avisar que potser hi haurà milions de morts i posar la població en estat gairebé de pànic i al mateix temps donar la patent a 4 companyies en lloc de, evidentment, fer que tots els laboratoris del país es posin a fabricar aquesta vacuna. Aquestes 4 companyies, a més, resulta que la posen al mercat més cara de l'habitual i els governs accepten això. I a continuació demanen als governs que signin una clàusula dient que si aquesta vacuna que l'han hagut de fabricar tan de pressa, perquè només 4 companyies l'havien de fer per tot el món, resulta que té efectes secundaris no previstos, que les companyies queden exemptes. Doncs bé, no em vull allargar ara, com veig que sentim, com un bon exemple que la moció ha de ser, entenem a la totalitat, en les dues vessants. En la vessant d'organització socioeconòmica i, evidentment, en la vessant política. Parlem d'una democràcia que no té canals de participació. Parlem d'un estat de dret i d'una democràcia que es basa al mínim, el més groller que pot tenir una organització política perquè pugui respondre a aquestes paraules de democràcia és la separació de poders. Això és el més mínim. Separació del legislatiu, separació d'executiu i separació de judicial. Doncs bé, en el nostre país, no de forma, diríem, excepcional, sinó de forma habitual, tenim un executiu i un legislatiu que són el mateix. Doncs començant per aquí, no és una llei o una altra el que des del procés constituent volem impugnar, sinó que és la totalitat, en el vessant econòmic i també en el vessant polític. Molt breu, però dir que també crec que en el procés constituent una cosa bona, que jo crec que ens legitima per haver aparegut en l'escena política catalana és aquest desig d'adreçar-nos no tant a les persones com tots els que esteu en aquesta taula, que ja esteu organitzats, aquí més aviat hem d'anar a darrere i aprendre del que vosaltres heu fet obrir camí, sinó que nosaltres tenim aquesta pretensió d'incidir en una població no organitzada i, per tant, en una part de la població que experiències de repressió no tenen i que, en canvi, la necessitem si volem fer aquest canvi no parcial, sinó de la totalitat. Doncs jo diré ràpidament 2 exemples. Un de petit, de desobediència, a l'empresa on treballo, i un de més gran, però després vull parlar de l'àrea laboral més en general sobre el tema de desobediència. Un de petit, fa uns anys nosaltres els autobusos no tenim dret a portar una ràdio a l'autobús. El codi de circulació diu que es pot, que sí, que la pots portar, però com que els que governen a l'Ajuntament de Barcelona, la major part de la meva vida ha sigut el PSC Iniciativa amb Esquerra i ara som Convergència, doncs decideixen que no podem escoltar la ràdio. Bueno, un company escoltava la ràdio, va posar un comandament, que és la gent que us sanciona si no porteu bitllet i que ens sanciona també els treballadors si, per exemple, escoltem la ràdio, li diu que apagui la ràdio, que està prohibit, i el company li deixa anar de cago en Dios, que Franco se murió hace muchos años. Doncs no va passar res, 3 dies de sanció, sense feina i sense sou. Què vam fer? Doncs molt senzill. Vam fer una caixa de resistència, vam demanar calés a tota la plantilla d'autobusos, vam juntar suficients diners per dir què t'han posat 3 dies sense sou? Que no vens a treballar? No passa res. Te'ls paguem. Tens 3 dies de vacances i ara qualsevol pot escoltar la ràdio perquè si posen 3 dies seguirem pagant-los. Això es diu desobediència pagada. I tota la gent escolta la ràdio d'autobusos. I és quan la cosa realment està molt calenta, és quan tu fas una vaga, et posen serveis mínims. Els serveis mínims és el sabotatge de la patronal.
ells que critiquen tant el sabotatge obrer, doncs els serveis mínims és exactament això. En cas d'autobusos, fem vaga, doncs ve el Departament de Treball, que mana Convergència, l'Ajuntament mana Convergència també, es dona la casualitat que quan manava Convergència a la Generalitat i manava l'Ajuntament socialistes, com que els serveis mínims depèn de la Generalitat, es posaven uns serveis mínims d'un 15%, 20%, per tocar-li la moral al clos o l'hereu. Quan ha coincidit que han manat PSC als dos costats, o Convergència als dos costats, però posen un 50% de serveis mínims. Què vol dir? Que el 50% no té dret a vaga, encara que suposadament en la seva futura Constitució espanyola això és un dret fonamental. Però et sabotegen el dret a la vaga. Bueno, hi ha una altra cosa que es diu la desobediència, que és saltar-se els serveis mínims, que és una cosa que vam fer fa 12 anys i vam fer que cap autobús sortís de les cotxeres, saltant-nos la seva llei i la del Departament de Treball. Això és una situació molt més complicada perquè l'últim cop que ho van fer durant un temps molt més llarg que nosaltres ho van fer les benzineres i van acabar posant els militars a les benzineres. Això perquè veiem quin tipus d'estat tenim, els que encara es creuen que Espanya ens deixarà fer referèndums perquè fem concerts. Perquè sí, s'està equivocant bastant. Quan no tenim tanta força, hi ha una altra manera de fer desobediència amb els serveis mínims, que és rebentar autobusos. Això és una cosa que fan els treballadors bastant habitualment i es diu sabotatge. Ells utilitzen el seu, nosaltres utilitzem el nostre. I ara vull parlar de l'àrea laboral més en general. I la resposta seria no, no fa falta desobediència. I vaig a dir per què. Perquè el que fa falta és lluitar de veritat. Aquest és el que fa falta. Perquè, desgraciadament, en l'àmbit laboral és inacceptable que comissions UGT, els sindicats del règim, ens signin els 67 anys de jubilació pactats amb el Partit Socialista i després ens diguin que volen disminuir l'atur. Ja m'explicaràs com disminueixes l'atur si fas treballar la gent fins als 67 anys. Però no passa res, perquè després ens vindrà el Partit Popular, ens clava una primera reforma laboral i ens diu que dels 40 dies que abans et pagaven per fotre't al carrer ara te'n pagaran 22, dels quals 12 els paguem els nostres impostos. I també ens diuen que estan lluitant contra l'atur. Estrany, perquè ara l'empresari té encara molt més fàcil fotre la gent al carrer. I l'última reforma, que anem de clatellada en clatellada, fem un dia de vaga, ho sento, per la segona resposta comentaré això, un dia de vaga no serveix de res quan no tombes el que t'han clavat. Quan ho tombes, si fas un dia de vaga i retires el que han fet, serveix. No serveix de res, has fet un dia, deixen continuar fent el mateix. Bueno, el que deia, l'última és l'ultraactivitat. Els dilluns que ve, no sé si algun de vosaltres, però 1.200 convenis cauen. Això vol dir que aproximadament a l'estat espanyol 2 milions de treballadors i treballadores poden veure el seu sou reduït d'un dia per l'altre, poden veure les seves condicions laborals reduïdes d'un dia per l'altre. Ho havíeu escoltat? Potser avui al 20 minuts que surt, perquè jo no he vist els sindicalistes alliberats, que porten anys alliberats, dient-li als treballadors i treballadores aneu al tanto perquè mira el que passarà. I us diré la raó, perquè això bàsicament afectarà les petites empreses. I ens agrada o no ens agrada l'estat espanyol, en el qual estem fotuts encara per desgràcia, la gran majoria d'empreses són petites empreses. Això vol dir que els 6, 7, 8, 10, 12 treballadors d'una petita empresa veuran com li redueixen el sou per cara, perquè ho ha decidit el PP i els sindicats del règim, evidentment, estan perquè no passi absolutament res. Haurien d'estar cremant els carrers i la realitat és que no està passant res, sembla que no passi absolutament res quan ens estan robant, literalment, els sous i els llocs de treball. És inacceptable que Sanitat faci fora la gent, és inacceptable que Ensenyament aquest curs comenci amb 3.000 treballadors i treballadores menys i no passa res, comença el curs com si res. O fem un dia de vaga. Però bueno, els 3.000 estan allà fora, ho sento, però és inacceptable. I passa perquè comissions UGT tenen el paper exactament per fer això. I ho sento, però plantejar una vaga general indefinida sense saber el paper de comissions UGT és no entendre que una vaga general indefinida amb aquesta gent és més difícil que un miracle. És així de futur. Per tant, el que tenim, i hem de ser molt humils, el que tenim que fer és, en els llocs de treball on podem, perquè pel moment podem, ja estem encarregant la direcció de l'empresa per intentar que no ho fem, però on podem és superar comissions UGT, que és el nostre primer enemic. I per això autobusos no hem aconseguit. I autobusos no hem aconseguit, i per això hem aconseguit el que hem aconseguit. Hem aconseguit que acomiadin un sol treballador i l'hagin de readmetre. Ens treguin la paga extra de Nadal, com a tots els treballadors estatals, autonòmics i locals, i després de 28 jornades de vaga ens tornin la paga extra. Ho hem aconseguit en contra de la direcció, en contra de l'Ajuntament, en contra de l'Estat central i en contra de comissions UGT. Així que no falta desobediència, fa falta lluitar.
ara passaríem a la segona pregunta, després recordeu que hi ha el torn de preguntes obert, el torn obert. La segona pregunta era com unifiquem les diferents lluites socials per superar l'actual estat de fragmentació i sectorització d'aquestes als països catalans. Sobre el tema de la unitat, ara diré una cosa que és molt bàsica i que tots sabem, però que des dels moviments socials moltes vegades oblidem i realment no portem a la pràctica. És a dir, la unitat, l'única manera d'aconseguir-la és a través d'un consens social o d'un consens dins un sector que ja existeix, agafar aquest consens i convertir-lo en un objectiu que realment sigui útil per tota aquesta gent que s'ha implicat. Sé que és molt bàsic, però moltes vegades no treballem en aquesta línia. En aquest sentit, i repetint-me, em sap greu tornar a esmentar el dia 17 d'abril, però de debò que aquell dia van passar moltes coses i va ser un dia molt àlgid pel que fa a la nostra campanya de desobediència. Aquell matí del 17 d'abril nosaltres vam aturar un Consell de Govern de la UE dins de la campanya que proposàvem, que explicàvem abans. En aquell Consell de la UE s'anaven a aprovar 800 acomiadaments de treballadors i s'anava a aprovar de reduir un 2% del pressupost de la Universitat de Barcelona. Bé, aquell dia eren 300-400 persones, vam bloquejar les portes i al final, després de 2 hores que veiem que realment el Consell de Govern s'havia suspès, doncs quan ens trobàvem a les escales, allò celebrant-ho, fent els discursos, tots motivats, que ja ho havíem aconseguit, es va acostar una treballadora, a mi i amb uns altres companys, ens va abraçar, i jo, no la coneixia perquè jo no estudia a la UB, i així va acostar una treballadora, ens va abraçar i ens va dir gràcies perquè acabo de salvar un lloc de treball. Per mi és la unitat, això. És a dir, jo en aquell moment realment vaig sentir unitat amb tot el sector treballador, amb tot el sector del PAS, amb tot el sector dels treballadors externs que estàvem allà, i amb tots els estudiants per descomptat, que estàvem allà aturant una mateixa cosa amb un objectiu comú que era de consens, que no volíem que 800 persones se n'anessin al carrer. A més, i pel sector al qual pertanyem els estudiants, que és el sector de l'educació, però més enllà del sector de l'educació és el sector públic, nosaltres, des del Sindicat dels Països Catalans, durant tot aquest any portem treballant per intentar unir aquest sector públic. És a dir, entendre que el sector públic, en el fons, és una mateixa lluita. Per què? Perquè nosaltres, quan estem parlant de que nosaltres volem una educació, una sanitat, uns transports o uns serveis socials que siguin públics i de qualitat, el que realment estem dient és exactament el mateix. Que com a classes populars tenim unes necessitats i tenim tot el dret a que aquestes necessitats estiguin cobertes i siguin iguals i gratuïtes per tothom. És per això que, a més, a part d'aquesta unitat, que no és tan important, no dic que és important, però no és el més important, el tema de defensar un treballador o un usuari concret de cada sector, sinó que l'important és que realment aquesta lluita pot unir tota la resta de classes populars dels països catalans. Per què? Perquè en el sector públic sí que existeix un consens. És a dir, quan nosaltres sentim a la Manuela o al Pepet sortir per la televisió i dir està molt malament que retallin amb això i tal, però el que està malament realment és que retallin amb educació i sanitat. I això ho anem veient i ho anem repetint i ho anem veient cada dia pel carrer, és que realment existeix un consens en el perquè la gent necessita i creu que vol, sap que necessita aquests serveis públics, no? Llavors, com a moviments transformadors, jo crec que el que hem de fer és partir d'aquest consens que ja existeix, que és un consens social, i agafar-lo i convertir-lo en un objectiu que sigui el de que aquests drets, que aquests serveis no són serveis, sinó que realment són drets i que han d'estar fets pel poble, han de ser fets del poble i per al poble. Estem fent discursos que exclouen a gent. El que jo tinc clar des de fa molt de temps és que el discurs, diguéssim, corre molt més ràpid en contextos de mobilització que no pas en contextos en què la gent és a casa mirant la tele. I llavors nosaltres necessitem tots plegats portar una dinàmica mobilitzadora molt important. Ha de ser una mobilització social i laboral. Ara, també, si nosaltres, abans d'engegar aquesta mobilització,
necessitem, diguéssim, una base que sustenti el discurs sempre. Llavors nosaltres podem fer discursos molt radicals, però si no hi ha una base que els sustenti, doncs aquests discursos queden no res i no arriben on haurien d'arribar. Llavors, nosaltres el que proposem és, possiblement penseu que, no sé, que no serà l'estratègia adequada, però igual que ara sembla difícil fer una vaga indefinida en condicions UGT, doncs per mi sense condicions UGT tampoc la farem, enteneu? Llavors, no, a veure, jo ja sé on estic parlant, si voleu us enganyo, però no he vingut a enganyar-vos. Llavors, el que veig és que realment, doncs, com està el nivell de mobilització, quan veus que el País Valencià, el PP té un 50 i escaig de vots, quan estem parlant de tot això, la societat encara està molt a la dreta. O sigui, a nivell ideològic, si pensem com es pensa ara majoritàriament a la societat, un aturat és una persona frustrada, doncs el que passa és que realment el discurs neoliberal ens ha colonitzat molt més del que ens pensem. I això és una de les coses que es veuen. Aleshores, nosaltres el que necessitem és mobilitzar molta gent i comptar amb tota la gent que podem i anar sumant gent. Llavors, des del nostre sindicat el que intentem és anar creant els espais comunitaris possibles i en els llocs on no poden ser més unitaris doncs ens ajuntem amb qui podem i estem fent estratègies. Jo de vegades em sento identificat amb aquella cançó de Baila con el Culafoc, perquè de vegades no saps si has d'estar amb uns, si has d'estar amb els altres, la cosa cada cop és més complicada, però el que de vegades amb la Maria hem coincidit amb assemblees i quan hem de fer una vaga general, hem de fer una vaga... Llavors, clar, la cosa està complicada. Jo tinc clar que tot el que es mogui s'ha d'intentar moure i de vegades haurem de fer aliances amb aquests que deia ara en Josep, amb comissions UGT també, i evidentment en moments de crisi, diguéssim, el que s'ha demostrat a la història és que si no ens en sortim, doncs les coses poden anar molt malament. L'extrema dreta ha sortit en contextos com l'actual, llavors hem d'estar molt en compte en aquest tema. Llavors, la proposta seria una gran plataforma sindical, social, unitària, que pugui mobilitzar, no sé com ho de Juntes Podem, del 23F, doncs moviments d'aquests que han mobilitzat a molta gent, doncs nosaltres estarem donant suport a tot el que calgui per mobilitzar la població. Permetreu que ara tregui una mica el barret de la pa general i parli una miqueta com a pa Sabadell. Una mica Cristo Racó. Aviam. El tema de la unitat, vull dir, unitat per què? És a dir, quan dic unitat per què, ho dic perquè crec que no estem en un punt, sincerament, en què ni tots junts poguéssim llançar un assalt a l'estat espanyol i al sistema capitalista. No ens enganyem. No estem en aquest punt encara, no tenim suficient força. Vivim encara, la gran majoria, que militem el gueto ideològic. I és hora d'assumir que militem el gueto ideològic i que ens retroalimentem. I s'han de trencar aquestes dinàmiques d'alguna manera. S'està fent i s'està treballant en aquest sentit, però és absolutament imprescindible arribar a la gent a la que històricament no hem arribat. Perquè sense aquesta gent no es farà res. No es farà res. Podrem tenir una plataforma unitària, podrem arribar a tenir un 15 o un 20% de representació política. I què? I què fem amb això? Vull dir, ens convertim en un partit verd dels anys 60, ens fiquem en dinàmiques reformistes i acabem votant lleis que fan el capitalisme més humà, més maco, més amable. Vull dir, no farem res. És a dir, queda moltíssima feina per fer. I ja sé que és un discurs una mica així, però és que és la veritat. Jo ho dic així perquè treballant diàriament a la plataforma de Mates per la Hipoteca, jo us puc dir per què milito jo a la plataforma de Mates per la Hipoteca. A part de perquè la situació em sembla absolutament injusta, brutal, etc., jo milito a la plataforma de Mates per la Hipoteca perquè de forma diària i setmanal
puc parlar de socialisme, puc parlar de valor d'ús per sobre de valor de canvi, puc parlar de que tractar vivenda com a mercaderia és un insult a la dignitat humana i puc fer-ho amb gent que no estava polititzada prèviament, que no depèn de principis ètics previs a les quals ja s'havien educat, perquè tots els que estan aquí, el 90%, me la jugo a que, si fem una anàlisi personal de la nostra vida, vam entrar en contacte amb política molt joves. Segurament venim d'entorns ja polititzats i de famílies ja polititzades i ja situades a l'esquerra. Jo el que vull fer és arribar a la gent que no està en aquestes famílies i en aquests entorns, a la gent que no té estudis primaris, per exemple. Quants d'aquí no tenen estudis primaris? Jo vull arribar a aquesta gent. I per arribar a aquesta gent cal militar, doncs em sap greu, i de nou, permetreu l'exercici de veritat, cal militar organitzacions del tipus de la plataforma de pactes per la hipoteca. Cal militar organitzacions, no només, és a dir, no exclusivament, és a dir, el que jo estic demanant és multimilitància. De fet, el que estic fent és un crit de socors. És a dir, la plataforma de pactes per la hipoteca té una matèria bruta política i un capital polític absolutament increïble, inimaginable, però necessitem ajuda per donar-li forma en això. És a dir, la plataforma de pactes per la hipoteca fa política constantment, evidentment, però necessitem que la gent, els nostres militants, els nostres activistes, entrin en contacte amb gent que ja està polititzada. Perquè quan això passa, i a Sabadell som un exemple d'això, perquè, per exemple, la plataforma de pactes per la hipoteca de Sabadell està dins d'una plataforma unitària que és Sabadell Militant, en la qual en el seu moment hi ha hagut el 15M, CGT, CNT, l'Esquerra Independentista, etc. Quan això es produeix, llavors és quan es produeix el trànsit i la transformació en individus verdaderament polítics. És quan emergeix un subjecte polític col·lectiu, potent i fort, que és capaç de portar, com que deia abans, anar al barri de Torre Romeu de Sabadell i tenir veïns des dels balcons tirant aigua calenta als Mossos. Però per què passa això? Perquè la gent de la plataforma té amics, té cunyats, té familiars i aquesta experiència es transmet i permea. I quan fem això, ens podrem plantejar fer alguna altra cosa. Jo em permetreu que la unitat amb la gent dels col·lectius que està aquí la doni per feta. O sigui, és a dir, jo la dono per feta perquè crec que quan arribi el moment de fer el que cal fer, serà molt difícil estar a l'altra banda de la línia. Serà molt difícil estar a l'altra banda de la línia, però per arribar al punt en què ens podem plantejar tirar una línia i dir aquí o allà, ens queda molta feina per fer. I s'ha de fer, doncs, us permetreu, a la PA o organitzacions que imitin el model organitzatiu de la PA. Nosaltres, des del procés constituent, fem una anàlisi que serà una miqueta simplista i que, a més no és particular de Catalunya, es pot aplicar gairebé, suposo, a tots els llocs del món, però perquè enteneu com ens situem davant d'això. Podríem dir que, en el panorama social català, hi hauria un 25%, més o menys, de la població, en els quals l'estat de coses actual, la manera com funcionem en aquest capitalisme que ja s'ha anat definint, això ja els hi està bé. I els hi està bé no perquè estan alienats mentalment, sinó perquè realment els seus interessos estan a favor que les coses no canviïn. Sabeu que des del 2007, quan va començar aquesta crisi, els articles de luxe han augmentat les seves vendes i els apartaments de luxe han augmentat les seves vendes, en part perquè venen els alemanys a comprar-ho, però no només. O sigui, hi ha gent d'aquí, els economistes parlen de l'índex de Gini, que és el que mesura la distància entre rics i pobres, doncs a l'estat espanyol l'índex de Gini des del 2007 és el país d'Europa que ha augmentat més la distància entre rics i pobres. Jo al principi, quan parlàveu de la crisi i sentia o comentava allò de dir la crisi ens afecta a tots, pensava això és una hipocresia perquè deu ser veritat que ens afecta a tots, però no és el mateix que una persona que abans feia 2 creuers a l'any, ara només en pugui fer un, que no que un es quedi al carrer perquè l'han tret de casa. Per tant, em semblava una hipocresia. Però aviat ja me'n vaig adonar que això era una cosa naïf per part meva, perquè no es tracta que persones que abans, quan va començar la crisi, feien 2 creuers, ara en facin un. És que aquestes persones, quan va començar la crisi, en feien 2 i ara en fan 4. I per tant, això és el context real en què ens movem, és que hi ha un 25% aproximadament de la població que a l'estat actual de coses els està afavorint. I jo diria, vaja, des del procés constituent ja no ens plantegem aquest 25% com a interlocutor. Un altre 25%, grosso modo, seria el que de nou està representat en aquesta taula, que vol dir persones que ja estan actives i que ja estan des de fa temps treballant des de la base per
consciència, per donar testimoni, però no només donar testimoni, sinó canviar i evitar les injustícies més flagrants en allò que es pugui. Doncs amb totes aquestes persones, el procés constituent, la nostra, diríem, manera de fer unitat és no desitgem cap tipus d'antagonisme, ni el tot el contrari, la màxima cordialitat, però no hem fet una iniciativa que partís d'una coalició d'organitzacions ni de moviments. I no ho hem fet precisament perquè allà on ens sembla, i abans ja ho he comentat, tenim el lloc que és la nostra responsabilitat com a procés constituent és en aquest 50% que no pertany ni a aquest 25% que està instal·lat i que defensa els seus interessos, ni tampoc en aquest 25% organitzat. Doncs davant d'aquest 50%, aquesta transversalitat de la credibilitat inicial que tenim l'Arcadi i jo com a persones que han llançat això pot ser un bon punt de partença, però evidentment ara la feina que estem fent és la d'arrelar en el territori. Ara ja en aquest temps s'han constituït més de 100 assemblees, que això jo trobo que és extraordinari, estic molt contenta, però clar, a Catalunya hi ha més de 900 pobles, per tant, de feina encara en tenim molta, i a mi em sembla que és correcte, i si voleu després en el debat, tant tots vosaltres com els de la taula, doncs m'agradarà que em digueu què penseu, però a mi em sembla que és correcte que haguem fet les coses d'aquesta manera, que ens dirigim a la persona no mobilitzada, tirant cables i estan disposats i estan presents i venint aquí a tots els llocs on faci falta, perquè quan aquesta, diríem, plataforma arribi el moment de fer una cosa unitària, arribi el moment de fer una acció, doncs ens hi trobi a punt, però ens hi trobi amb una capacitat d'haver arrossegat i d'haver, en aquest sentit, animat i ajudat a agafar subjectivitat política a tota una part de la població, que jo també estic d'acord amb la companya que ha parlat primer. Jo crec que aquest consens social, per dir prou en l'estat de coses actual, ja hi és, però, i aquí ve, i amb això acabo el segon punt del procés constituent, que és que nosaltres ens volem adreçar en aquest 50%, però no ens hi volem adreçar en el sentit següent. L'estratègia no és dir, a veure, aquest 50%, diguem neutre, parlant ràpid, què és el que ja creu, ja pensa, ja veu? Doncs diguem això. No, nosaltres diem, aquest 50% hi ha una sèrie de possibilitats en l'imaginari col·lectiu que no les té desvetllades i per tant el procés constituent posem aquells 10 punts al final del manifest que tenen l'expropiació de la banca. Això no és el que normalment et diria una persona d'aquest 50% que té l'expropiació de les companyies energètiques, però és que a nosaltres ens sembla que aquells 10 punts no són un programa de màxims sinó un programa de mínims. El nostre repte és amb aquells 10 punts, no sense, amb aquells 10 punts anar a trobar aquest 50%. Jo intentaré abordar la pregunta sense caure, crec que no tinc les capacitats d'establir principis generals sobre si la unitat sí, si la unitat no, i l'abordaré des del que em toca a mi, que és la lluita institucional. I per tant, jo crec que respecte a la unitat s'han de fer bàsicament 5 preguntes. Què és la unitat i per a què? Nosaltres, l'esquerra independentista, o el moviment de l'esquerra independentista i també la candidatura d'Unitat Popular l'entenem. Entenem la Unitat Popular com un projecte de creació de contrapoder popular i per tant un projecte rupturista. Qui és la Unitat Popular o qui són els sectors susceptibles de formar-ne part a mitjà curt termini i també a llarg termini, que bàsicament en el projecte de la candidatura i en el nostre moviment, el moviment de l'esquerra independentista seria el catalanisme independentista, el moviment obrer i també moviments socials, etc. i unit a les lluites sectorials que molts de vosaltres heu plantejat ja. Doncs quins són els mínims? I aquí jo crec que on rau el gran debat sobre què és la unitat i la unitat per a què. Quins són els mínims que s'estableixen per a lluitar contra què? És dir, si la unitat la conformem al voltant del dret a decidir i de la defensa dels serveis públics, doncs possiblement és una unitat on hi ha un gran cercle de subjectes als quals pots adreçar-te. Si la unitat la conceps com jo crec, o és el meu parer, que són una sèrie més de principis com és la independència, l'anticapitalisme, el feminisme, la construcció nacional dels països catalans, la defensa dels serveis públics però només com a mesura a pal·liar a curt termini, diguéssim que l'estretor va reduint-se, va fent-se més estret. Per tant, jo crec que totes aquestes preguntes
També una altra, quins són els espais susceptibles de constituir la unitat, amb qui et juntes i amb qui no. I puc posar un exemple molt pràctic. Mira, ahir mateix al Parlament s'aprovava una moció sobre l'Hospital de Sant Pau. La moció era una moció correcta. De fet, suposava que s'inyectessin 30 milions d'euros per a pal·liar l'infrafinançament i suposava una sèrie de canvis que són necessaris, però era una moció que no criticava, per exemple, la coexistència pública i privada. Era una moció que no feia revertir les retallades en sanitat. Era una moció que no plantejava que realment la corruptela del sistema està en el confusionisme d'interessos públics i privats. Davant d'això, quin ha de ser el posicionament ideològic? Rebaixem els nostres mínims per a conformar una unitat en defensa de que en compte de l'Hospital de Sant Pau l'any vinent quebre d'aquí 2 anys? Pregunto, i no vaig a donar respostes perquè jo en tot cas tinc la meva opinió sobre el tema. Per tant, i per últim, i és una cosa que has comentat tu, la unitat de les lluites per a fer què? Doncs la unitat de les lluites, com he dit abans, des del meu punt de vista només s'explica o només té una raó si darrere hi ha un projecte rupturista i una pretensió d'articulació de contrapoder popular. I això sí que era una cosa que m'interessava explicar i que crec que és un tret definitori del model que planteja l'esquerra independentista i del model que segueix la candidatura d'Unitat Popular, que és en el qual la lluita institucional és una més de les lluites, perquè sí que jo almenys entenc que plantejar el contrapoder popular des del punt de vista de la lluita institucional únicament o exclusivament o prioritàriament, doncs per a mi estratègicament no deixa de ser un no encert. Per què? Doncs perquè precisament aquestes institucions són institucions que s'han creades, són engranatges del sistema i estan creades per a perpetuar el sistema. Si tu concebeixes el teu projecte revolucionari única i exclusivament revolucionari o reformista o única i exclusivament en la lluita institucional, i si no fas sortir el pol de decisió o d'articulació de l'estratègia rupturista amb el sistema fora de la lluita institucional, en el qual òbviament la lluita institucional ha de participar, doncs jo crec que perds la potencialitat que té precisament aquest espai. I ja, simplement per acabar, a favor de la unitat de les lluites, a favor d'alguna unitat de lluites, sí, a favor com a principi universal de la unitat de les lluites, doncs depèn quina lluita i depèn quins siguin els mínims de la lluita. Però com he dit abans, vull dir, jo entenc que una cosa que ha diferenciat, i tampoc no ho dic per a dir-s'ho els millors, però que una cosa que ha diferenciat l'esquerra independentista d'altres moviments de lluita és mantenir els seus mínims de manera molt ferma, molt de temps, quan pràcticament hem treballat en el gueto sempre. Això vol dir que ha de canviar? Jo crec que està començant a canviar en el sentit de la potencialitat de la candidatura d'Unitat Popular i tot el públic al qual està arribant ara, que sense la lluita institucional possiblement no hi hagués arribat, però que tot això també té atractiu i potencial perquè precisament aquests mínims s'estan mantenint i perquè precisament això fa que siguem un tret diferencial respecte a altres lluites que sí que han mantingut uns principis clarament rupturistes, però que quan han arribat a les institucions els han rebaixat en pro d'algunes unitats o en pro d'objectius més reformistes o més utilitaristes. I ja està, gràcies. Sí, jo crec que el company de la FA ha donat en el clau. Les lluites es contagien, s'unifiquen o funcionen si serveixen per alguna cosa, si donen resultats. I llavors serveixen d'exemple perquè altra gent digui, hòstia, si en aquella ciutat han ocupat aquella casa, ara hi ha aquella gent, i jo no tinc aquella casa, el que he de fer és això, és així de senzill. O sigui, s'unifiquen per l'exemple, no per paraules, no per arguments, no per bons discursos. En el cas de l'àmbit laboral, la paraula unitat sindical és una paraula màgica, serveix per tot. Però bàsicament serveix per no lluitar. I agafaré l'exemple que he utilitzat a la primera pregunta. Paga de Nadal de l'any 2012. A nivell de l'Ajuntament de Barcelona, que té uns 60.000 treballadors i treballadores, li treuen a tots i totes. Parcs i jardins, guàrdia urbana, funerària, autobusos... totes les empreses que té
l'Ajuntament. I ens entenem que hi ha una reunió de tots els comitès d'empresa, de totes aquestes empreses, per veure quina resposta donen. Bueno, hi ha uns quants que no són delegats sindicals. I què ens trobem allà? Ens trobem una sala amb unes 100 persones, bàsicament homes, tots diríem, amb unes panxes bastant amples, no crec que per que tinguin cap problema d'obesitat, sinó que és un temps que no van a la seva feina. De fet, els hi preguntem, algú ens diu que fa 20 anys que no trepitja el seu lloc de treball, no en fa 12, no en fa 6, alliberats sindicals. Gent que no saben el que és estar al lloc de treball dia sí, dia també. Bueno, i diem, bueno, què penseu fer? Ens han robat literalment la paga extra, això sí, legalment, però ens han robat la paga extra, què penseu fer? Bueno, concentració, potser per Sant Jaume. Són un d'UGT, d'autobusos, que estan sempre en contra de les vagues d'autobusos, i diuen, home, podríem fer un dia de vaga. I els altres, els de les altres empreses, home, és molt radical, no? Sortim nosaltres, òbviament, quedem com uns majares per ells, perquè diem, és que un dia no anem enlloc. En un dia no aconseguim que ens reverteixin una llei que és estatal. Haurem de fer fins que aconseguim que ens la tornin, i punt. I si hem de fer 10, 15, 20, o les que facin falta. Doncs mirant com dient aquests tios han sortit d'un altre planeta. Bueno, ells es queden allà, ells han perdut la paga extra. Va fer una constatació per Sant Jaume, però la paga extra no els han tornat. I llavors, l'error que va cometre el nostre comitè d'empresa és que va fer una assemblea de treballadors. I el nostre comitè d'empresa va dir que el que havia de fer era anar unitàriament amb tots els comitès d'empresa a fer aquesta concentració. Aquesta era la manera per aconseguir el retorn de la paga extra. I nosaltres vam sortir i vam dir mira, el problema és que si anem al seu ritme no aconseguim la paga extra ni quan ens jubilem. Si la volem aconseguir ja, o comencem a donar guerra o no hi ha manera. I la manera perquè la resta de treballadors i treballadores de les altres empreses públiques veguin que és possible és si nosaltres la guanyem. I la gent va estar d'acord, vam començar amb les aturades, vam estar 28 dies, evidentment ens van enviar els Mossos, ens van calentar els Mossos, ens van sancionar, ens van enviar uns quants a comissaria, però vam aconseguir que ens retornessin la paga extra. Bueno, si haguéssim estat per la unitat sindical, com ells la venen, no tindríem la paga extra. Això sí, estaríem molt tranquils, no haguéssim tingut paga, no haguéssim tingut que aixecar-nos a les 4 del matí per fer piquets, podríem haver estat mirant la tele fins a les 2 del matí, la nostra família segurament hagués estat molt més tranquil·la. Sí, però haguéssim perdut la paga extra, això no ho oblidem. Llavors, quin és el problema? El problema és que la unitat sindical aquesta d'intentar buscar els altres sectors sindicals, en concret sindicats que són del règim, finançats pel règim, és que ells sempre fan el mateix. Tampoc és que siguin massa novedosos. Jo sempre dic que el problema està en que quan t'han apunyalat 7 cops, si tu tornes a posar l'esquena, el problema no el té qui t'apunyala, el problema el tens tu per tornar-la a posar, que ets tonto, de remate. Llavors, quan els sindicats fan comissions UGT, et diuen, hi ha un euro, fotran fora 250. Bueno, fem una concentració, fem un dia de vaga. Ah, ho han reduït a 150, gran èxit de la classe obrera, ja podem plegar. I llavors et quedes allà tot sol, amb cara de filipolles, sobretot si estàs a la llista de l'ERO, perquè com a mal menor han aconseguit que només facin fora 150. I aquest, que és l'argument bàsic del mal menor, ens serveix per les pilotes de goma, en les quals ells estan d'acord que segueixin utilitzant pilotes de goma, ells estan d'acord que es construeixin nuclears. Per què? Perquè si no les construiran Marrocs, que a sobre són uns racistes de collons. I que construeixen la BCM World. Per què? Perquè crea llocs de treball, amics. És un mal menor. És igual si es carreguen el territori. O sigui que aquests són els amb els quals hem d'intentar pactar alguna cosa. Gràcies, no pacto amb el meu enemic. No sé si heu vist una pel·lícula de Quentin Tarantino, es diu Desatado. L'heu vista? Bueno, el pitjor no és l'amo, el blanc fastigós, no, el pitjor no és ell. El pitjor és l'esclau de casa, el tio Tom. Ell és el pitjor. I ells són comissions obreres i UGT. I amb els polítics passa 3/4 del mateix. Vaig a posar 2 exemples, molt breus i acabo. Vam estar un any i mig de moltes vagues, mobilitzacions per aconseguir 2 dies. M'anava al PSC Iniciativa, vam enviar cartes a tots els grups de l'Ajuntament. Qui ens va rebre? Ens va rebre el PP, ens va rebre Esquerra Republicana i ens va rebre Convergència. Ara, en aquesta última vaga dels 28 dies que he comentat, l'any passat, m'anava a Convergència. Qui ens va rebre? Doncs els primers que ens van rebre era el PSC, l'Assumpta Escarp, que havia sigut presidenta de TMB, que va intentar enviar el Joan al Talego i que quan ella estava de presidenta de TMB i nosaltres reclamàvem 2 dies, no ens va voler ni rebre. I la primera que ens rep, quan Convergència mana i a ella li interessa les vagues que estem fent, és ella.
I el company em va dir, Josep, tu no hi vagis perquè el mínim és que li escopiràs a la cara. Així que, i per acabar, el problema és si pensem que hem d'anar a lluitar quan haguem aconseguit convèncer el 50% de la població. Si estem això, no lluitarem mai. Per un motiu molt senzill. Ho van dir dos barbuts fa uns 160 anys amb un manifest que és la segona lectura més llegida del món. La primera és la Bíblia, la segona és el manifest comunista. Van dir, les idees dominants a la societat són les idees de la classe dominant. Què vol dir? Que la majoria de la societat correntes tenen les idees dels rics. Què vol dir? No lluitis, no t'involucris, no facis res i sigues obedient. Però van dir una altra cosa en aquest fullet. Van dir, les idees de la gent canvien a la lluita. I la lluita sempre, ens agradi o no ens agradi, la comencen uns quants. I a vegades la flama que ells encenen es converteix en un foc, en un foc enorme. I a vegades no. Bueno, prefereixo ser una flama tota la meva vida que no està apagada.